O sea, que mirar enrere, però hi haurà altres coses que potser, ostres, doncs mira, això sí que em feia bé i no ho sabia, no? I quan dic fer-ho més divertit, òbviament això és una currada, però intentar fer el plat el més divertit possible, anar canviant els aliments, o dies puntuals, igual, el dia a dia anem a tope, potser no, però un cap de setmana, o el dia, perquè l'altre dia tenia una clienta que el dia de Sant Valentí va agafar quatre salsitxetes d'aquestes rodonetes ovalades i quatre xerris també d'aquests ovalats, els va fer com un tall en diagonal, els va donar la volta i quedava com un cor. Amb això va fer uns pinxitos i els nens encantadíssims i va trigar res a fer-ho. O sigui, intentar trobar alternatives que siguin més divertides. Òbviament, això és un plus d'esforç, sóc conscient, eh? Que no és fàcil i que realment requereix posar-se i tenir ganes. Però suposo que tots els que esteu aquí teniu moltes ganes de fer-ho. Aprofitant també els aliments que els agraden per camuflar, és el que deia sovint, per exemple, el puré de patata, que acostuma a agradar bastant als nens, el peix, camuflat amb el puré de patata, hi ha molts nens que el toleren bé, i no cal que sigui un peix fregit, arrebossat i de més. O sigui, utilitzar un aliment que a ells els agrada per negociar o per camuflar altres coses. Sí! Sí! Sí. No obligar a tastar aliments nous, primer fer-ho nosaltres. Perquè sovint, si tu no dius res i tu menges algun aliment, ells amb curiositat et diuen, i això què és? I puc provar, alguns altres no, eh? Ja de tot, però. Puc provar, en canvi si tu els dius, va, prova això. Prou que els hi diguis perquè et diguin, no, no m'agrada. I encara no ho he provat. Per tant, intentar primer ser nosaltres, en modo d'exemple, els que tastem coses, mengem variat, que bueno, i llavors per aquí anem entrant. Cuinar amb ells, o fer la compra amb ells, fer-los partícips d'aquest procés. El mateix, potser un dia que estem posant la rentadora, que estem estrenant la roba, que amb el peu estem fent no sé què més, però potser aquell dia no, però cada setmana o estonetes que tinguem pot ser una activitat més que ens uneixi a ells i que els faci una miqueta partícips. I el reforç positiu. Quan facin alguna cosa bé, quan mengin alguna cosa que no havien tastat i ostres, i ja t'agrada això? Doncs mira que això és de nens grans ja, eh? Perquè això jo no sabia que t'agradaria i ostres, doncs molt bé, o sigui, sempre reforçar positivament tot allò que facin, perquè si no es queden sempre amb la càrrega negativa. En cas d'inapetència, el que parlàvem abans, allò del polen, llevat de cervesa, però en aquest cas sempre recomanaria que es mirés amb algun professional, perquè també la dosi es canvia, es canvia pel nen, o sigui que això sí que millor mirar amb un especialista, un dietista, un nutricionista. Aleshores, com a pares i mares, per on començar? És molt important, no és com anem de temps. Anem incorporant hàbits a poc a poc. No cal que ara, amb aquestes pautes, arribeu a casa i feu tot avui, perquè el nen li va fer un subconti, però sí que és veritat que anar incorporant cosetes. Per exemple, a poc a poc ha anat entès el tema de la hidratació. O anant introduint, doncs vinga, aquesta setmana anem a cuinar junts. O a poc a poc introduir aquestes pautes. Procurar que els canvis siguin percebuts de manera positiva, que els escolli ell o que li proposeu i que li sembli quelcom divertit. Després hi ha nens que passen, però hi haurà nens que li farà il·lusió. Participació de l'infant a la compra i a la cuina, que ja ho hem dit. Complementar l'alimentació de casa amb l'escola, l'ideal seria si mengen peix, que no sopin peix. Si mengen pollastre, que no sopin pollastre. Per tant, hi ha famílies que es fan menús, inclòs a nivell setmanal, això seria fantàstic, però clar, és un esforç també extra de cara a la preparació, a planificar la compra i a més, però seria una opció molt vàlida, perquè si no m'equivoco us donen els menús mensualment, no? Per tant, ho sabeu amb anticipació. I hi ha la proposta. Te donen la pauta, eh? Aquí tenen la proposta? La pauta per anar. Doncs molt bé, en principi, si ho ha fet un dietista i a més, hauria d'estar bé. Per tant... I en cas que hi hagi algun problema de salut, obesitat, sobrepès o bé malnutrició, problemes de baix pes, sempre consultar a un especialista. I ja passem a la part de preguntes. El salmón és pescado a full. Sí, és el mejor. No es ni mejor ni peor. Tiene más grasas, pero las grasas que tiene son muy cardiosaludables. Por lo tanto, un par de veces por semana estaría bien que tomaran pescado. Sí. No es que el pescado blanco sea malo. O sea, también es muy cardiosaludable. Lo que significa es que este porcentaje de omega 3. ¿Y la tunina, que es una blanca especial, que no es muy saludable?
la penya. Sí, sí que és veritat que aquest tipus de peixos podríem simplement reduir-los, no eliminar-los, no cal. Però sí reduir una miqueta els peixos. I reduir-los, quantes races podrien ser a la setmana? Una, per exemple. Una llauneta a la setmana. Sí, una. Sí, que la tenia en bata. Una cosa, sí, però n'hi ha una miqueta, n'hi ha una per separar aigua. Sí, hi ha una de part d'aigua. No sé. Ralladeta amb un puré, has provat? No. Però és una opció que... Mira, avui provaré de fer-ho i tu ja no soc. I quan te faig, se la menja. Sí? Repeteixo i ja quan repeteixo ja. Sí, la primera fa el tester. Exacte, i després ja no. I amb el nou, triturat amb puré de verdura. O triturat amb puré de verdura o ratllat, que a vegades els fa gràcia. Perquè ets una preferència, un gust. Sí. I no varia. Hagi posat oli, no se sap si li van dir... Amb un puré no s'allera, eh? Si tu fas un puré de verdura, amb patata i així, i triptures nou... Fa molt la feina, ja hi ha, fa molt bo. Ja no sabia com fer-ho, perquè, clar, si dius 3-4 vegades a la setmana, a la setmana, dius, si no menja ni... És una font de proteïnes també molt interessant. Per això, no sabia, no sabia. Sí, doncs, però així ho havíem fet, perquè a nivell de gust, de fet, no ho notarà tant. Però és que em fa ràbia perquè tu proves i dius, ai, mira, truita de patata, ja grava. I després ja... Ja res. Passa una mica com amb el peix. Hi ha molts nens que el peix o és fregit, empanat, arrebossadíssim i amb tres capes de pa arrebossat, o no el volen. Però és una manera també d'introduir-los amb purés. Amb purés. Amb purés també, el peix que el peix es nota més que l'altre. No, no, amb el peix no és problemàtic. El problema és amb l'ou. Però no... Sí, em queda. El tema de substituir la proteïna per això, el tofu, totes aquestes coses, en aquesta edat, així, de peques... Hi ha una mica de controvèrsia. No hi ha estudis clarament que diguin que no. La meva filla aquest estiu passat no, o sigui, no volia carn de cap manera. Sí. Llavors l'única manera eren nuggets. Ja. Dir, al final li feia, que digues que és porqueria, però l'única manera era carn, o sigui, no hi havia manera. Porque pobrecitos los animales... Clar, és un tipus vegetariana i d'acord. Doncs en aquest cas sí, volia utilitzar-ho. Hi ha una mica de controvèrsia, però no hi ha res demostrat. I jo soc partidària que podran introduir-ho. Al cap i a la fi, la soja és un llegum i el tofu prové de la soja, per tant... Ja no sé, per exemple, el seitan que prové més del gluten, a no ser que tingui alguna intolerància declarada al gluten o de més, endavant, cap problema. Però, o sigui, però és més recomanable que mengi... Podria ser una alternativa més, eh? De fet, el que passa és que, com que és tan emergent tot això, encara a les taules no està gaire introduït. Però sí, sí, podria ser. Sí, sí. De fet, ja et dic, prové de les llagons i és la part més proteica, per tant... Sí. Bueno, una pregunta. Bueno, tres preguntes, que no se m'oblida cap, ja. Al sopar, si sopes molt, afecta el dormir? Sí. Hi ha nens que ho noten més, com a mi, adults, que ho noten més que d'altres, hi ha altres que dormen com a troncos, però sí que és veritat que el fet de la digestió i de més, a vegades desvetlla. I no paeixes igual, a més a més. Una altra cosa, si fas bolleria no és bona, però si tu fas pastissos a casa a recepta natural sempre és més bo, no? O sigui que sempre és més bo, no? Però no perdis de vista que sucre suposo que no utilitzes. Sí. Mantega. També oli i tot. Clar, per tant, són nens de la piràmide dels que serien ocasionals. Per tant, òbviament, la repostaria que tu puguis fer a casa serà molt més saludable que la bolleria industrial. Però, a nivell de matèria prima, ja té un elevat valor calòric i substàncies que serien d'ús ocasional. I si a casa hi ha celíacs, com la dieta és més estringent, has comentat abans de la quinoa. Sí. Doncs, bueno, clar, el maïf, l'arròs, ara també diuen que l'arròs té arsènic i tal i qual, quan estan fent un estudi i tot això, però que a Espanya, bueno, s'està sentint ara, que és una alarma, que crec que no és important, però bueno, que com mengem bàsicament arròs i és més astringent, bueno, podem apallar en el tema de més verdura i tot això, no? Sí, sí. Més de totes maneres, l'aport d'hidrat de carboni ha d'estar. Sigui a base d'arròs, sigui a base de llegum o pasta sense gluten, o sigui, perquè una persona sigui celíaca no li hem de retirar la porta d'hidrat de carboni, hem de trobar la manera de que consumeixi aquest 50-60% que parla amb hidrat de carboni, però òbviament sense gluten. Per tant, ingerir-la amb patata, amb llegum, i fer-ho d'aquesta manera. Molt bé, doncs ja estaria, gràcies.
Semillas de lino, chía, ¿cómo se llama? Chía. Son frutos secos. No entraría dentro de la categoría de los frutos. Para empezar, las semillas de lino, a no ser que tú las tritures ni las absorbes. Y como entran, salen. Sin entrar en el frutos. No, porque, bueno, tiene problemas de... Es que me tengo que tragarle semillas de lino. ¿Las semillas qué las tiene? Siete. Sí, te las puedes introducir. Las puedes moler un poquito y si no, enteras. Eso como a él también le vaya, le ayudará a ir al baño. Sí, sí. Y ya también olí de vino, pero es muy normal. A nivel de gusto, no le da nada de castaño. Es muy fuerte el sabor. Sí, sí, pero vamos a hacer las semillas, igual está con la chuta. Sí, sí, pero igual para hacer la función, ¿eh? Ah, vale. Ya digo, no acabas de explicar mucho, pero que realmente para hacer la función. O sea, que ahora que no las piquis, la función de la amiga del lavabo la fan, ¿eh? O sea, que por la mañana la leche y así... O en el yogur, o incluso en ensaladas. Sí, sí. Si le gustan los cereales y así, quizás en el yogur le entre bien. Sí, sí. ¿Y azúcar, que es tan malo? ¿Realmente es malísimo? Claro, el azúcar en exceso es malísimo. Si tú das una dosis normal de azúcar, por ejemplo, a lo mejor un poquito, algo de bollería, o el que se tome un zumo y le quiere añadir un poquito de azúcar porque le gusta muy dulce, el problema no es este. El problema es que tenemos un hiperconsumo de todo lo que es azúcar, porque el azúcar no solo está en el azúcar blanco que tú bebes, claro, es que está en todas partes. ¿Es mejor el azúcar de color? Al no estar refinado, sí, pero a nivel calórico se está comiendo lo mismo. Hay unos estudios que dicen que hay, lo que es que no han determinado bien por dónde van los tiros, pero que hay algunos que tiñen el arroz. Sí, ahora están sonando campanas de... Sustituto, no. Pero sí que es verdad que, por ejemplo, la stevia, habéis oído hablar, que ahora está muy de moda. Pero para los críos también. Sí. ¿Qué pasa con la stevia? En Estados Unidos hace mucho tiempo que se usa la stevia. Incluso para niños diabéticos. Lo que pasa es que aquí el boom ha llegado hace un par de años. Pero allí hace un montón de tiempo. ¿Pero es bueno o no? Yo utilizo el agua. Sí, pero eso es más para tema de... La estevia que tiene cada uno. Sí, no, pero es más para tema de... En formato lo encuentras como en la sacarina líquido, el polvo o en pastillita. Proviene de una planta, no sé si es originaria de Perú o algo así. Y ya te digo, en Estados Unidos hace tiempo que se usa. Pero es mucho más natural que la sacarina, obviamente. Y a nivel calórico. Entonces hay mucha gente que ya lo está proponiendo. ¿Y el aportan, son bases con azúcar igual, pero aportan también vitaminas, minerales, pero a nivel calórico está ahí. ¿El agave te base de azúcar o no? ¿El agave? ¿Sí? No da fructosa propiamente, pero sí que es vital que aparte del poder adelgazante, un aporte calórico importante a base de todo el tema de las carnes, las hormonas que están. ¿Las carnes? Sí. ¿A qué te dice? Sí, pues la hormona. Sí, el antibiótico. Ah, l'idea en tot aquest, però per nens, per adults, per tothom, clar, l'idea seria tenir nostres propis pollos o menjar tot el que fos el més ecològic possible. Però també ara està sortint controvèrsia de realment el que és ecològic és ecològic. Ahora entremos en un bucle que es complicado. Las posibilidades, evidentemente no nos vamos a poner a pollo, entre las posibilidades, comprar el mercado, mejor que el que está, ¿sabes? Lo que... Entre el mercado y que está congelado, si está realmente bien congelado, no tiene por qué haber ninguna diferencia. Pero sí que es verdad que dentro de las carnes, lo que hablábamos de las hormonas, las ecológicas, si es que realmente son ecológicas, que hasta ahí también la legislación no sé bien cómo se posiciona. Claro, obviamente pollos igual en casa no podemos tener, pero si compramos pollo ecológico y realmente ecológico sería mejor la vida. La alimentación no es algo... Pero la polémica esta, si realmente es ecológico, cobra, es accesible. Claro.
aquí hem de mirar bé, però, el campo de tomate és ecològico, al lado le echan de todo. Y... Claro, el salato, por eso que es muy hay campos ecológicos al lado del aeropuerto del Prat. Eso, claro. Bueno, yo también una pregunta. Con que yo soy grasoneta, també la filla, el tema que ella, o sigui, saps, ella quiere estar fina, no? I llavors, el tema que comentaves tu al començament de la xerrada, no? Cada vegada comença més petits el tema dels trastorns. Com podem enfocar que sigui una alimentació sana, vale? Però diguem que no l'estiguem inculcant, ja que des de petits estiguin pendents del tema del sobrepès. Marina? Sí, simplement fer veure que són hàbits saludables, no? Sí que és veritat que avui en dia, per desgràcia, totes, i jo ho veig per les nenes petites ja, totes les icones que tenen, ara el Sol Luna, no sé què, tot això són nenes que són molt primes i per desgràcia, això abans estava als adolescents i ara està arribant a les escoles, aquests nens no, que parlaven, llavors és fer-li veure de que estem buscant hàbits saludables. I no solament és l'alimentació, que no sigui el punt de vida, sinó que fem esport, que ens cuidem emocionalment, no? que fem tot això, no? I que no vol dir que ens cuidem i que per estar prims, sinó per estar fort, sans, per tenir ganes de córrer, d'anar amb bici, d'aprendre al col·le, no? Vull dir, i arribar a ser gent saludable. Jo aniria més per aquí. Però sí que és veritat que potser ho heu vist, i jo crec que és més de cara això, que ara estan apareixent tots aquestes icones, no? I estan anant cap allà. I el problema és aquest, que és la conducta alimentària està com cada cop més, els nens estan cada cop més pendents, no? I és un problema. Llavors, tot el que ha dit l'Elisabeth, normalitzar el menjar i que sigui algo que sigui bo, no? Que abans deia, no sé què va dir, que no sigui, doncs dic, no, estic comiendo arroz porque es de dieta, o aquestes idees intentant, o si ho tenim al camp, no tenim interrogant dels nens, sobretot. Perquè ells veu que són esponges i que ens superen. I llavors, si entre ells, no? Un amigo parla i va i veu que la mare està menjant algo de dieta o el pare, tot això ells ho copien, ells copien els pares. Llavors, una mica fer-li veure que l'alimentació és part del seu hàbit saludable per estar bé i sana a nivell de tot. A vegades, no sé si m'equivoco com ho dius, amb noies adolescents o així, que potser ja és un parell més, però entrar-los una mica amb el tema del millor del cabell, de les ungles, que és un tema que també els importa. Llavors, a vegades amb això els entrem una miqueta més i no cal parlar de estar prim o no estar prim, sinó estar saludable i perquè tinguis un cabell llarg, brillant i no sé què, i unes ungles maques que no se't trenguin, i llavors és com, ja també que t'hi ha de les ungles. Llavors, ja s'ho mira d'una altra manera i tampoc no estem incidint amb el tema del pes, que és el gran problema que tenim ara. Bueno, si teniu qualsevol cosa, l'Elisabeth visita a Barcelona, no estic sol·licció, vale, la podeu contactar aquí, teniu el contacte al telèfon. I aquí ens sobrant, no, si vols te'ls deixo. Pues sí, sí, aquí anem i... Vale, sí, tant. Sí, sí. I tal, bueno, ai... Ya acabo la tesis.
Gracias.